Respecte a aquest punt voldríem parlar de tres qüestions. La primera, evidentment, que seria participació. La segona, el contingut. I la tercera, la confiança. En quant a la participació, sí estem davant d'una liquidació de pressupost, el pressupost 2014, en el que ningú grup de l'oposició ha pogut participar per a modificar, per a aportar o per a suggerir ni una coma. I després estem davant d'una liquidació que és per decret d'alcaldia. Aleshores, aquest punt voldríem que quedara clar. I després anem al contingut. El contingut és que si ara mateix tenim uns drets i tenim unes obligacions. Uns drets i unes obligacions que donen una diferència negativa de menys 184.000 euros. Una xifra que gràcies, entre cometes, als 2,2 milions d'euros de romanent, acaba sent positiva en 600.000 euros. Però n'hi ha que tindre en compte que aquests 2,2 milions d'euros no serien possibles si aquest Ajuntament no haguera fet el pla d'ajust, que significa retallada, que significa intervenció d'aquest Ajuntament. I a més, també no cal oblidar que aquesta xifra positiva no hauria sigut possible sense la reducció de salaris del personal d'aquest Ajuntament. I finalment, el préstec Montoro. Aquesta hipoteca que fa que aquest Ajuntament estiga totalment endeutat fins a l'any 2022. I després, en tercer lloc, volem parlar de confiança. I vostès, com a equip de govern, no es mereixen la confiança de ningú grup de l'oposició. Per què? Perquè vostès així no han dit la veritat. En l'any 2012, quan se feia la liquidació de pressupost de l'any 2011, vostès venien així i traient pit i dient que tancaven el pressupost d'una manera positiva, en 169.000 euros. Però, en canvi, després, 28 dies després, apareixien 10 milions d'euros que no s'havien pagat. Aleshores, nosaltres, aquesta liquidació de pressupost, evidentment que l'agafem en pinces, considerem que és la liquidació de pressupost d'un govern que ja està esgotat, que no és participatiu, que no mereix la confiança de la gent ni dels grups de l'oposició i que, a més, en el seu contingut caldria especificar que tanquen en positiu perquè vostès han endeutat aquest Ajuntament. Bé, una vegada més, vostès porten així un reconeixement extrajudicial de crèdit. Allò que hauria de ser una mesura totalment excepcional, vostès ja ho han fet com una rutina d'aquest Ajuntament. En aquest sentit, nosaltres voldríem dir que aquestes factures formen part de l'any 2014. Formen part de l'exercici 2014, però van a pagar-se en el 2015. Però a més, en l'agravant de que han de passar per així per el plenari perquè vostès, quan van manar aquestes factures, no tenien ni consignació pressupostària. Novament, estem amb factures sense consignació pressupostària. Recorden aquells 4 milions d'euros de factures sense consignació pressupostària? Vostès continuen en la mateixa. I això ens condueix a que novament vegem que els comptes de l'Ajuntament són ficticis. I són ficticis fins i tot els informes que vostès fan dient que compleixen la llei de morositat. Per què no posen aquestes factures? A veure si continuen complint la llei de morositat. Seria curiós, veure que no. Per això, nosaltres novament el que reiterem és que això hauria de ser un tràmit totalment excepcional, però en canvi vostès ho fan d'una manera constant. En quant a les factures, en quant a aquests 34.000 euros de factures, vàrem estar veient-les una per una i faltava rigor en moltes d'elles, en l'explicació del per què, el com i el quan. Però sobretot ens va llamar l'atenció un punt, i és com pot ser que aquest Ajuntament estiga externalitzant serveis que estan dedicats a fer informes urbanístics quan així es podrien fer. I estem parlant de quasi 10.000 euros d'estos 34.000. 10.000 euros de factures dedicats a honoraris per estudis urbanístics. Nosaltres considerem que això n'hi hauria que fer-ho veure, no? I a més, voldríem tancar este argumentari amb una pregunta. I la pregunta és per a vostè, senyor alcalde. Quantes factures més ens van eixir d'este tipus? All we do is wait and we hope, but never do we pray, 'cause we know